Hola, Quimet. Hola, està fent tard. Va, noies, va, que feu tard. Susana, vinga, corre. Va, vinga, noies. I què és, ens patina l'embrague? És un dia de sol. És Neurovic. Neuro què? Sí, agilitat mental. És salut mental, empatia, mindfulness. Au, una altra patinada. Mindfulness, la paraula de moda, atenció plena. Ah, doncs sí que en sona ara que ho dius. Ei, i carpe diem. Ens patina l'embrague és com aprendre un idioma. La pràctica fa la màgia. Ara sí que l'hem fet grossa. Cada dijous en directe a Ràdio Sal, d'1 a 2 del migdia. I en diferit a les ràdios amigues i internet. I recordeu, Ens patina l'embrague és un magazín radiofònic de salut mental que expressa les seves diferències en tots els sentits. Això ja m'agrada. A mi també. Hola, sóc en Miquel, que fa 7 o 8 anys que estic a la ràdio i m'ha portat coses molt meravelloses. Doncs bueno, sóc el Jimmy, jo estic al programa de la ràdio des del dia que empecé. Em va començar a agradar una mica i tot això, cada vegada una miqueta més. Què és el que més m'agrada de la ràdio? Quan anem fora, a les hortes, als instituts, a l'aire lliure, que me dé l'aire una miqueta, i a improvisar de tota la vida. Estic en el programa de ràdio des que vaig començar a prelaboral. Em va semblar molt interessant. Crec que m'ha ajudat molt per adquirir qualitats que també poden servir molt en la vida diària. Treball en equip, concentració, obligació, aprendre paraules noves. M'ha semblat molt important pel fet de l'empoderament, de potser tenir un tu a tu, un intercanvi amb persones, sense sentir-te en cap moment inferior. El que més m'ha agradat, m'ha agradat potser molt conèixer persones molt interessants, no sé si cultura, però sí moltíssima tolerància, no? Per això crec que és tan important. Des dels orígens d'Ens patina l'embrague, quan va néixer el 2004 fins al nostre actual 2022, han transcorregut 18 anys. Però no tan sols han sigut 18 anys de transmetre programes radiofònics a través dels ulls de persones diagnosticades amb algun cas de salut mental. És el resultat d'un esforç i feina d'hores de preparació, treball en equip i temps que entre tots hem dedicat a fer-ho possible. Des d'usuaris voluntaris fins a convidats especials de tota mena, que plegats han donat com a resultat un conjunt de veus connectades amb un sol objectiu: la difusió de que volem expandir-nos, donar-nos a conèixer i ser reconeguts com a persones totes iguals i amb els mateixos drets i somnis. Perquè la ràdio no sols és difusió de somriures o coneixements, sinó demostrar que entre tots i fent treball en equip podem arribar molt lluny, a través de les ones, fins a les teves oïdes i al teu cor. Endavant Ens patina i endavant patinadores i patinadors!